La pantalla s'omple de frases. Això és Els contes Al damunt apareix el títol. d'en Ritchie. Genial. Fos a negre. Fons blanc, lletres blaves. Amor, bellesa, feina. A l'habitació. Aquest any he conegut la noia dels meus somnis. Quan la vaig veure per primera vegada, vaig saber que allò era amor a primera vista. La seva bellesa em tenia cor robat. Ella és fantàstica i genial. Avui hem quedat i m'ha dit que li agrada la seva feina. Li he preguntat de què treballes i no m'ha volgut contestar. Però si no és res dolent preguntar-ho, li he dit. Finalment, ella ha decidit explicar-m'ho i m'ha dit, d'acord, t'ho diré, però després ho lamentaràs, perquè ja no ens tornarem a veure mai més. He estat a punt de dir-li que no ho digués. Així i tot, quan per fi he reaccionat, ella ja ho havia explicat. M'ha dit que és un producte de la meva imaginació, que resulta que jo estic en coma i que forma part del meu somni. Ella existeix només perquè jo estigui content, ja que l'amor dona la felicitat. En dir-me això, m'he despertat al llit de l'hospital. Ni rastre de la noia. Tenia raó, només formava part de la meva imaginació. Tot i que la trobaré a faltar, sóc feliç d'haver-la conegut. M'ha donat motius per seguir vivint, sentir-me estimat. Vosaltres també heu de trobar la vostra espurna per seguir vivint. Estimeu la vostra vida i la trobareu. Tassa amb el logotip. Hola, vols saber com guanyar una tassa de... Els contes d'en Ritchie. Només has de seguir les següents instruccions. Envia'ns un correu electrònic a ritchiellibres@gmail.com amb el teu nom d'usuari i la plataforma on segueixes el nostre projecte. El concurs només està disponible dins l'estat espanyol i acaba el 3 de març. Aquest concurs el fem a YouTube, TikTok, Instagram i plataformes de podcast. Una dolça abraçada i fins aviat.